totes, jo soc Mariola i benvinguts al meu primer Booktuber. Bueno, jo tinc 13 anys, vaig a segon d'ESO i estudio en l'Institut Ferrer i Guàrdia. Avui vaig estar presentant-vos aquest llibre que es diu Da l'odi que dones i està escrit per Angie Thomas i és de l'editorial Fanbooks i físicament és així. Bueno, aquest llibre conta la vida d'Star, una adolescent de 16 anys negra que viu a un barri majoritàriament negre d'Estats Units, així conflictiu, però ja va a un institut de prestigi blanc, de ric, vamos. I bueno, la seva vida canvia radicalment quan una nit està de festa amb un amic i quan està tornant a casa l'amic l'assassinen, un policia blanc, o sigui, per fet de ser negre, perquè l'amic també era negre. I és un succés que revoluciona molt el país i conta la història a partir de lo que ha passat d'Star. Bueno, l'opinió, a mi aquest llibre m'ha agradat moltíssim, me pareix una història que tindrem que llegir tot el món, o sigui, tant grans com adolescents, i dona igual si eres blanc o negre, perquè crec que el negre se pot sentir identificat, però els blancs també podem comprendre consciència del que pot passar. I bueno, jo d'aquest llibre no canviaria res i sincerament m'agrada molt. Té 411 pàgines, per a que us feu una idea, i a mi m'ha costat un poc de llegir, però perquè és com que estava superenganxada aquest llibre i m'ha enganxat moltíssim, però perquè la història és molt densa, o sigui, has de llegir cada detall a detall. I bueno, parlant de l'escriptora, es diu Angie Thomas, com ja he dit, és aquesta. I bueno, ella va néixer a Mississippi, és d'Estats Units també, i és com un poc la biografia, o sigui, no li va passar al peu de la lletra so, però és com un paregut li va passar, per dir-ho així. I ja està, o sigui, i també l'autora va ser rapera i aquest llibre va tenir com super èxit en Estats Units, perquè inclús han fet una pel·lícula. I bueno, vos convido que vos el llegiu perquè a mi sincerament m'ha encantat moltíssim, o sigui, s'ha convertit, crec, en un dels meus llibres preferits i és superguai. I bueno, adeu, espero que us hagi agradat. Adeu.